L'Ajuntament de Porqueres està treballant en l'aprovació dels documents que regularan la nova concessió del quiosc municipal de la plaça Maria Fortuny, després que les persones que el portaven des de fa més de 20 anys es van jubilar el passat 31 de gener. L'objecte d'aquesta nova concessió és establir les condicions i els requisits per l'atorgament de l'ús privatiu i l'explotació d'aquest quiosc de titularitat municipal ubicat a tocar de la cèntrica plaça Major de Porqueres. Es tracta d'una edificació d'estructura metàl·lica rectangular de planta baixa de 3,68 metres quadrats i dotat de mostrador, prestatgeries i altre mobiliari especialitzat. Té dues portes frontals metàl·liques i una de posterior i dos tendals a l'exterior. Disposa de subministrament elèctric. Segons les prescripcions tècniques de la nova concessió, el quiosc es destinarà a la venda de diaris, revistes i publicacions periòdiques, així com llaminadures, gelats i begudes refrescants diverses, productes i serveis de papereria general i loteries, sempre i quan estigui habilitat per l'entitat responsable. A més, el quiosc continuarà actuant com a punt d'informació municipal d'activitats i esdeveniments locals i l'adjudicatari haurà de custodiar també les claus del lavabo públic ubicat a la plaça. El plec de clàusules estipula que l'equipament haurà d'obrir com a mínim tots els dies de la setmana al matí, incloent els festius, només amb l'excepció de Nadal i Cap d'Any. D'acord amb la llei, els adjudicataris hauran d'abonar a l'Ajuntament un cànon per a l'exercici dels drets derivats de la concessió, que el consistori ha calculat en 300 euros anuals. La concessió per l'explotació del quiosc tindrà una vigència de 2 anys amb possibilitat de pròrroga de 2 anys més. Ara mateix, i fins al dia 2 de març, els plecs de prescripcions tècniques i de clàusules administratives particulars que regularan la concessió estan exposats al públic.